un cadun, tot seguit em fa. Uf, un cadun. A mi m'ha fet angúnia. El mossèn que havia estat detingut per ensenyar els genitals a uns nens a la platja de Sant Feliu de Guíxols ha estat absolt. Incontinència urinària. Xavier Ventura, el famós propietari d'unes famoses caves de Sant Sadurní, ha ingerit uns no menys famosos bolets verinosos. Ha mort. Joana Ella B, 37 anys, polonesa, ha mort ofegada a la platja de Lloret de Mar. Era el seu primer dia de vacances. Alberto Núñez Feijóo ha atribuït la victòria del seu partit a Galícia a 3 polítics. Només un no era franquista. Hom pensava que els partits àrabs unionistes traurien alguna conclusió de la seva derrota. Il·lusió. La policia sueca, desbordada, ha d'investigar la misteriosa desaparició de totes i cadascuna de les dones dels catàlegs d'IKEA distribuïts a l'Aràbia Saudita. Els submarinistes de la Guàrdia Urbana troben al fons del mar una ampolla de cava i tap de rosca amb un missatge dins. La tornen a l'aigua perquè els somnis de l'autora es facin realitat. Això és veritat, eh? Sí. I va passar, eh? I l'aventura, eh? Aquí una que veig que m'he doblat. Conductor madrileny multat per dur un maniquí de copilot al carril d'alta ocupació. Picaresca o soledat? Més o menys. Màxima expectació al Port de Barcelona davant la tornada dels 1.500 perruquers que han participat al Color Boat, el creuer per a professionals de la tisora, organitzat per L'Oreal. Seran fàcils de reconèixer. Els ocells de l'Espluga de Francolí, confosos davant la proliferació de planxes metàl·liques amb la seva silueta enganxades als pals de fusta de les línies d'Endesa, la companyia elèctrica eufòrica. Coca-Cola Hellenic abandona Grècia i s'instal·la a Suïssa, on la puntualitat dels rellotges de cucú serà més clement que zeros. L'austríac Baumgartner salta i trenca la barrera del so, el rècord d'espectadors de YouTube i el temps de caiguda lliure. I tot gràcies a un brau vermell.